Senyores i senyors, nens i nenes, els presentem el conte de la Caputxeta Vermella i esperem que us agradi. Hi havia una vegada una nena que es deia Caputxeta Vermella perquè sempre duia una capa de color vermell. Un dia la seva mare li va dir: "Té, Caputxeta, agafa el cistell i porta-li a l'àvia coca i vent. No t'entretenguis tot, que el bosc és molt perillós." No tenia por. Havia travessat el bosc i trobava ocells, esquilons i collia flors. Va aparèixer el llop d'avançada i el morro que la va preguntar: "Va, Caputxeta Vermella, a casa de la meva àvia que em porto coca i vent. Era un placer que no podía de la primera que me ayudara. El llop va arribar a casa de l'àvia, va trucar a la porta pensant que era la Caputxeta i li va obrir. Tato! Bravax, Caputxeta! El llop el va agatzar a l'àvia, es va ficar el dit, la sabida va arribar a la Caputxeta i va veure que l'àvia estava molt diferent. El llop es va llançar sobre la Caputxeta i es la va menjar. De seguida es va quedar dormint amb la panxa plena. Els caçadors havien vist que el llop estava entrant a casa de l'àvia i van fer una broma. Mira, amic meu, segur que s'ha menjat els de la casa. Aneu a casa, t'obriré la panxa en el meu llanet, posaré les pedres en el pitxer. Així van alliberar la Caputxeta i a l'àvia. El llop es va levantar amb molta set. Va anar al riu i va fer la bola i es va caure de cap. La Caputxeta, l'àvia i els caçadors van ballant i contents perquè el llop ja no...